A la tardor del 2003 entrarà en funcionament el tram, un tramvia modern i ecològic que unirà els municipis de l'Hospitalet, Esplugues, Cornellà, Sant Joan d'Espí, Sant Just Desvern, Sant Feliu de Llobregat i Barcelona. El tram és un dels mitjans de transport més renovat i competitiu per connectar les àrees metropolitanes en creixement que fins ara disposaven d'un transport públic limitat. Una gran infraestructura al servei del ciutadà. El traçat de la xarxa tram-baix consta de 3 línies amb 30 parades i un recorregut de 15,8 quilòmetres. Una gran infraestructura que Tramvia Metropolità posarà en marxa amb tots els mitjans necessaris perquè les obres no dificultin l'activitat diària dels ciutadans. L'obra comença amb 8 punts diferents de la línia, amb equips independents que avancen fins a acabar cada tram. Els tallers i cotxeres a Sant Joan d'Espí i l'intercanviador amb metro i Renfe de Cornellà són els únics punts fixes durant tot el període de construcció. Amb el tram, fem ciutat. La construcció del tram comporta un gran avantatge, la renovació de voreres i carrers. En una primera fase es desplacen les principals estructures, torres elèctriques, canonades d'aigua, xarxa telefònica i a continuació s'actua sobre la secció del carrer. Els arbres es retiraran per transplantar-los a un viver, de manera que posteriorment es puguin aprofitar. I s'aparten també la resta d'elements urbans de les dues voreres. Mentre es treballa a la zona, traslladem els serveis locals a una nova posició. Un cop finalitzada la fase inicial, es col·loquen les noves vorades i rigoles al seu lloc definitiu i s'asfalta la zona. A partir d'aquest moment, els vehicles poden circular per la nova calçada i l'obra continua el seu camí. Es trasplanten els arbres i es col·loca el nou enllumenat, la senyalització, el mobiliari urbà i el paviment. La via. Veiem ara com s'instal·la la plataforma del tramvia, que en la majoria dels casos es situa al centre de la calçada, segregada de la resta de la circulació. Es realitza un tancament de seguretat, s'aixeca l'actual paviment i es construeixen les canalitzacions del tramvia, les fonamentacions per als elements de suport de l'enllumenat viari, la catenària i la senyalització viària i ferroviària. I a continuació, les lloses de formigó sobre les que circularà el tramvia. Es col·loquen tot seguit els elements que separaran la calçada i la plataforma, els bàculs de l'enllumenat, la catenària i la senyalització. Després, els elements de suport de les vies, juntament amb els dispositius d'esmorteïment de sorolls i vibracions. En aquest moment es posen les vies i el replè, que serà de 3 tipus. Fora de les cruïlles amb vehicles o vianants, es col·loca una manta aïllant, una capa de grava, una làmina de geotextil, un replè de terra vegetal, un sistema de rec i es plantarà gespa. En cruïlles amb trànsit rodat es posarà asfalt i a les parades i cruïlles de vianants llambordes de formigó sobre sorra. Les parades. Les parades del tram són úniques. No hi ha cap altre mitjà metropolità que presenti un disseny tan adaptat a les necessitats actuals d'accessibilitat i comoditat. Són totalment accessibles per a persones de mobilitat reduïda, ja que els desnivells es salden mitjançant suaus rampes. La marquesina té una longitud de 16 metres i disposarà d'elements d'informació per al viatger. Anem entrant? El tramvia té una longitud de 32,5 metres, una amplada de 2,65 metres i una alçada de 3,27 metres.
La seva capacitat és de 218 persones, de les quals 64 poden anar assegudes. És 100% pis baix, fet que facilita la mobilitat al seu interior. A més, no hi ha graons i s'accedeix a nivell des de l'andana, que està situada només a 28 centímetres per sobre de les vies. Fent tram, farem via. Fent el tram, farem via, perquè es posi en marxa el segon semestre del 2003. Amb el tram, tothom farà via perquè construïm un dels mitjans de transport més moderns d'Europa. Un tramvia ecològic, ràpid, silenciós i fiable que